Molt bones, ben parits fanàtics del whisky, i benvinguts a un nou episodi de... Whisky en català. Avui em sap greu, però encara no ens emborratxarem. Per completar els conceptes bàsics, avui m'agradaria explicar els diferents tipus de whisky que existeixen, d'on venen i quines són les seves diferències. Al tanto, perquè, tot i concepte bàsic, això es pot complicar moltíssim. Però no us preocupeu, intentarem explicar-ho de manera senzilla i que s'entengui fàcilment. Vale, per començar, deixeu-me explicar com es fa el whisky. Oh no, i ara em direu, ja està el professor avorrit amb una altra classe avorrida de les seves. Hold on, sí, ja sé que això potser no us interessa massa, però l'objectiu no és explicar-vos com fer whisky a casa, l'objectiu és explicar els diferents tipus de whisky, i per fer això és imprescindible explicar com es fa el whisky, perquè és precisament en les diferències durant aquest procés en què es poden definir els diferents tipus. Molt bé, doncs, el lío. El whisky es fa bàsicament amb dues coses: aigua i cereals. No em refereixo a això. Els cereals són normalment ordi, sègol, blat o blat de moro. Inicialment s'agafa un o més d'aquests cereals i, opcionalment, es maltegen. Llavors es fiquen amb aigua, es bull i es fa una mena de porridge. A continuació s'hi afegeix llevat i comença la fermentació. I d'aquí surt un líquid semblant a la cervesa que es destil·la i resulta en una espècie de vodka, que després es deixa madurar durant anys dins de barrils i quan es considera el moment exacte es fiquen en ampolles i es serveix en un got tan maco com aquest que tinc aquí. I això és tot, no era tan complicat, que no? Bueno, en realitat sí que és més complicat, perquè, com en totes les bones receptes, el secret resideix en els detalls. Així que anem a aprofundir una mica més. Segurament molts cops heu vist això del whisky de Malta i ja sé el que alguns esteu pensant. No, a la illa de Malta no s'hi fa whisky. Whisky de Malta no és una denominació d'origen, sinó que es refereix en el procés de maltejar el cereal, que és un pas opcional dins de la recepta del whisky. Bàsicament consisteix en deixar germinar la llavor del cereal durant uns dies i tallar la germinació de cop. Això ajuda a que les enzimes s'activin per convertir el midó en sucre durant el mashing i, evidentment, té un impacte en el seu sabor final. De fet, durant aquest procés inicial ja es pot introduir una diferència clau que determina si el whisky és més fumat o menys fumat. Mireu, tradicionalment, per fer el maltatge, s'escampa el cereal pel terra del primer pis d'un graner. S'encén foc al pis de sota i així l'escalfor talla la germinació. Aquest foc normalment es fa amb llenya, però a vegades s'utilitza un carbó vegetal especial que s'anomena peat, que a part de secar també fuma tot el cereal i l'impregna d'aquest sabor a fum. Els Islay Scotch són probablement el millor exemple d'això, i d'aquí que molts cops, en comptes de fumat o smoky, sentireu peated whisky. Tot això del maltatge, com ja he dit, és opcional i es pot fer de forma parcial, és a dir, es pot maltejar un 30% d'ordi, agafar un 50% no maltejat i barrejar-ho de diferents maneres. Això ja depèn de la barreja escollida per fer cada whisky. En tot cas, quan llegiu single malt o blended malt a l'etiqueta d'un whisky, sapigueu que es refereix a això, a que el cereal ha estat prèviament maltejat. Molt bé, un cop ja tenim tots els cereals a punt, se'ls hi fa un precuinat anomenat mashing. Es posa el cereal amb aigua i es bulla una mica menys de 100 graus, i d'aquí surt una espècie de pasta fastigosa que sembla el porridge i que s'anomena wort. El wort es refreda, s'hi posa llevat i aquí comença la fermentació, que dura uns quants dies. Es pot jugar amb el temps de fermentació, a la temperatura, la quantitat de llevat, per determinar el sabor final del whisky. Aquí, com la truita de patates, cada mestre fa els seus càlculs. Un cop ja fermentat, ens queda el wash, que és aquesta mena de cervesa de recepta ancestral a l'estil babilònic, que te la podries veure perfectament, però en aquest cas se li dona una utilitat una mica millor: convertir-la en whisky. Ok, per als que veu fer campana a la classe de química, destil·lar vol dir separar dos líquids que estan barrejats fent-los evaporar a temperatures diferents. Sí, home, sí, és com una espècie de màgia mil·lenària. Vale, l'objectiu aquí és agafar el wash, que és bàsicament aigua, i extreure-li l'etanol, que s'evapora a uns 78 graus centígrads. Sembla fàcil, sí, però s'ha d'anar una mica amb compte, perquè també hi ha altres elements barrejats com el metanol, que és verinós, i en principi s'hauria d'intentar que el whisky no fos verinós. De fet, antigament s'utilitzava la pólvora per determinar si el whisky era potable o no, una cosa que es deia call the shots i que sense entrar en detalls us podeu imaginar que era una mica perillós.
En tot cas, tot això avui en dia ja està molt estudiat i tenim unes màquines fantàstiques per destil·lar que funcionen molt bé. De fet, tenim dos tipus de lambins per destil·lar whisky, els pot still i els column still, o coffee still. Inicialment només existia el pot still, però uns anys més tard, el senyor Annie Coffey va inventar una màquina més barata i eficient que feia la feina igual de bé, però per als puristes anti-innovació, la tradició és la tradició i lo antic sempre és millor. Vaja, com els vinils i els CDs de música, més o menys. Aquest punt de nostàlgia que tant ens agrada. Diu la llegenda que d'alguna forma misteriosa que la ciència encara no pot explicar, la forma exacta del pot still determina el caràcter final del whisky i la seva genuïnitat irreemplaçable. En tot cas, avui en dia encara coexisteixen els dos tipus d'estil. La diferència és que el pot still treballa en tongades, és a dir, primer s'ha d'omplir l'alambí, escalfar-lo, l'alcohol s'evapora, passa a un altre pot on es condensa, es torna líquid un altre cop, llavors aquest líquid es passa al següent alambí, es torna a evaporar, condensar, liquar i, opcionalment, es pot repetir aquest procés una tercera vegada, que és el que fan els Irish amb els seus triple destil·lats. Com podeu imaginar, això és lent i costós. A diferència, el column still funciona de forma contínua i no cal anar buidant i omplint pots. És bàsicament una columna on el vapor puja i escalfa el líquid que baixa, portant-lo cap a uns plats que hi ha a les zones de dalt, on es condensa. En tot cas, que fa el mateix, però més ràpid. Vale, un cop destil·lat, el líquid que queda encara no és whisky. De fet, s'assembla més al vodka i te'l pots veure perfectament. Però el que realment li dona el color i sabor final al whisky és la maduració en fusta. El destil·lat es deixa durant uns anys amb barrils de roure, normalment sherry cask, i això crea una espècie de simbiosis on l'alcohol va infiltrant i desfent la fusta, absorbint la seva essència i cultivant aquest sabor autèntic que defineix el seu acabat final. Penseu que, tot i que els artesans barrilers tenen moltíssima experiència, no trobareu mai dos barrils iguals. El que passa dins de cada barril durant la maduració és únic i impossible de reproduir. Una mica com un Kinder sorpresa. A vegades hi ha disgustos, a vegades hi ha jackpot i a vegades tots contents. És més, a vegades el jackpot és tan bo que el barril s'embotella directament sense rebaixar ni diluir. Això, la veritat, és bastant rar, però existeix i s'anomena single cask o single barrel i simplement vol dir això, que el que hi ha dins de l'ampolla ve directament d'un únic barril, que, si us hi fixeu, està identificat amb un codi a l'etiqueta del whisky, per si a cas us heu enamorat a primera vista. Si a sobre tampoc està rebaixat amb aigua, això s'anomena cask strength o barrel proof. I la gràcia està en que al no diluir-se es pot apreciar la potència del sabor en la seva màxima intensitat. En tot cas, això són coses especials. La majoria dels whiskies, un cop madurats, es rebaixen amb aigua, es barregen i s'embotellen. Un senyor expert, que s'anomena whisky blender, va agafant ara una mica d'aquest barril, ara una mica d'aquell, ara un rajolí d'aquí, 3 gotes d'allà, rebaixem amb aigua per aquí i crea l'equilibri perfecte de gustos i aromes que finalment es posa dins de l'ampolla. I no us penseu que això és pas fàcil, perquè normalment es barregen d'entre 15 i 50 barrils diferents, que no tenen ni per què ser del mateix lot, ni de la mateixa anyada, ni tan sols de la mateixa destil·leria. Així que, quan veieu un whisky tan maco com aquest, no penseu que el que hi ha dins de l'ampolla simplement és un whisky madurat durant 15 anys. No. L'anyada indica que el whisky més jove que hi ha dins de l'ampolla ha madurat durant 15 anys i segurament està barrejat amb altres que són inclús més vells. Molt bé, doncs, amb tota aquesta informació, ara ja podeu anar i obrir la vostra pròpia destil·leria. No és mala idea, doncs. Un altre dia. Perfecte, doncs, ara anem a parlar d'aquest moment incòmode en què el senyor bartender et pregunta quin whisky t'agrada i, evidentment, tu has de saber quedar bé i respondre com un gentleman. De whiskies n'hi ha molts, moltíssims. Impossible fer una llista. Però, en general, podem identificar Scotch whisky, Irish whisky, Bourbon, Rye, Japanese, Canadian, Tennessee whisky, etc. Per entendre's d'alguna manera, tots aquests que he mencionat serien com les diferents competicions d'un mateix esport. I com en cada competició, hi ha unes normes de joc que s'han de complir. Per exemple, el Scotch whisky s'ha de fer exclusivament a Scotland i ha d'estar madurat un mínim de 3 anys en barril. L'Irish whisky ha d'estar fet a Ireland, el Bourbon s'ha de fer amb un mínim d'un 51% de blat de moro, etc. Si compleixes totes les normes, pots etiquetar el teu whisky com a tal i jugar en aquesta competició. I si no, doncs pots fer la teva pròpia competició.
con casinos y furcias. Anem a centrar-nos ara en el que seria la Champions League del whisky, els Scotch. En aquesta competició hi ha molts jugadors i bàsicament es poden definir 5 categories diferents. Per començar tenim el Single Malt i Single Grain. L'Scottish Single Malt ha d'estar tot produït en una única destil·leria i ha d'estar fet 100% d'ordi maltejat. L'Scottish Single Grain també ha d'estar tot produït en una única destil·leria, però pot portar 2 o més tipus de cereals, maltejats o no. El tema és que quan tenim un Single Malt o un Single Grain, podem estar segurs que el que hi ha dins de l'ampolla porta exclusivament l'essència d'una mateixa destil·leria. Un exemple de Single Grain podria ser aquest, tot i que és un Irish, i un exemple d'un Single Malt podria ser aquest altre. Per cert, els dos molt bons. Molt bé, llavors, a part del Single Grain i el Single Malt, també tenim els Blended, que com el seu nom indica són barreges. Depenent de com ho fem, poden sortir 3 tipus. Si barregem Single Malts, surt Blended Malt. Si barregem Single Grains, surt Blended Grain. I si barregem un i l'altre, doncs, Blended. Johnnie Walker, JB, Chivas són probablement un dels Scottish Blendeds més coneguts. Però alerta! Cal no confondre aquests 5 tipus d'Scotch diferents amb les 5 diferents regions de whisky de Scotland, que són aquestes tan maques d'aquí. Sí que és veritat que cada regió té una tendència diferent, però això és un altre tema. Com us podeu imaginar, a partir d'aquí podeu classificar els whiskies de tantes altres maneres com vulgueu. Per aromes, afruitats, fumats, cítrics, per anys de maduració, per tipus de destil·leria, color, forma de l'ampolla o inclús per com de difícil és pronunciar el seu nom correctament. Això ja entra dins de l'obsessió que tingui cadascú. A mi, personalment, haig de dir que m'agrada molt el Single Malt, així que en parlarem en el futur. Deixeu-me saltar breument a una altra competició, els Irish. Aquí podem trobar més o menys les mateixes categories. Tenim el Single Malt, Single Grain, Single Pot Still i Blended. De nou, el mateix concepte, fet en una sola destil·leria, amb ordi maltejat o no, barrejant diferents cereals, etc. Aquí, per això, tenim una categoria especial, que és únicament Irish, que és el Single Pot Still, i que vol dir que un mínim d'un 30% de l'ordi ha d'estar maltejat, un altre mínim d'un 30% no maltejat i destil·lat en un pot still. De fet, aquesta és una de les característiques dels Irish, que barregen maltejat amb no maltejat i, evidentment, el triple destil·lat també. Ara saltem a una altra competició, els Bourbon, on veureu que més o menys les categories també es defineixen de la mateixa manera, depenent del tipus de cereal que porten, si és blat de moro, si és sègol, o de si estan barrejats, fets en una única destil·leria, etc. Suposo que no cal entrar en detalls de cada varietat, però més o menys pilleu el concepte. Ah que sí? Bueno, crec que per avui ja us he tabalat prou amb tota aquesta teoria. Per despedir-nos farem una mica de pràctica i veurem un Widram d'aquesta magnífica joia que tinc aquí. Deixeu-me llegir l'etiqueta. Irish Whisky, per tant, fet a Ireland. Age 15 years, que vol dir que el whisky més jove que hi ha dins de l'ampolla ha madurat durant 15 anys. Single, una sola destil·leria. Pot still, destil·lat en un pot still. I, com diu aquí darrere, fet d'una barreja d'ordi maltejat amb ordi no maltejat, triple destil·lat. I és que no hi ha res com disfrutar d'un bon whisky i entendre bé què és el que hi ha dins de l'ampolla. I amb això ho deixem per avui. Us esperem en breu amb més whiskies i més històries. Salut i whisky!